Fa uns mesos ja vàrem pujar al Puy de Llaràs, però en aquella ocasió vàrem fer des de l'Espluga de la Serra. I mentre fèiem camí per la carena, camí del cim, vàrem quedar sorpresos per l'aspecte que oferia el vessant oposat, el de Serradell, farcit de cingles i tossals. És per això que ara venim a fer un recorregut per aquest altre vessant, tenint com a punt d'inici el petit poble de Torralla. Inicialment farem un llarg recorregut carener d'uns 9 quilòmetres que ens portarà fins al cim del Puy de Llaràs. A continuació seguirem carenant fins passat el coll de Serradell, on per un camí arribarem fins al fons de la vall. Després ens quedarà només una darrera part a través d'una pista que recorre tota l'obaga de la vall, just per sota dels cingles careners que havíem recorregut. Camí, amb la seva traça, és prou evident. Només en alguns punts on travessa amplis roquissars es fa fonedís, però com que el sentit de la marxa és carener, no presenta cap problema retrobar-lo. Fins al Puy de Llaràs no hi trobem senyals ni marques, només algunes fites de tant en tant.
quasi al final de l'itinerari carener que hem fet avui per la carena de Sant Salvador, que va per dalt dels Cingles, de l'Obaga, de la vall de Serradell. Ha sigut un itinerari panoràmic excel·lent, unes vistes impressionants i per un lloc molt tranquil, solitari i molt salvatge. O sigui, estem molt contents del recorregut. Ara ja una mica cansats, perquè portem unes quantes hores i ganes d'arribar al cotxe, que el tenim aquí a uns 20 minuts de pujada. S'ha apagat, eh? Què dices? No s'ha apagat. Tu sí que ho l'hem d'or. Bé, ara ens queda molt poc. Ha estat molt interessant. Hem vist grans vistes, sobretot del Pirineu, amb poca neu, però ja caurà. Ara, de moment, avui ha sigut un gran dia, hem fet una gran excursió, i ara ja anem al cotxe i a veure si mengem una mica por ahí i cap a casa.